Veure és del següent tema que parlarem aquí a cada dia en directe i vetres passen de 7 minuts de l'èxit de Sola Baixa i vetres estem d'estrena perquè aquest cap de setmana, diumenge en concret, el Departament d'Esports... Dissabte de 9:45. Dissabte de 9:45, el Departament d'Esports que dirigeix aquí aquest senyor que tenc aquí de vora. Vetres, estàu d'enhorabona perquè tenia una estrena molt atractiva, fins i tot, perquè no seguim els esports, campions. Tenim una gran il·lusió, perquè els nins sempre fan que t'il·lusionin, no? Aquest sentiment futbolístic i, sobretot, un programa que mos desvalorarà uns mites que ara en Toni Terrades dirà que no són correctes, com, per exemple, que les nines també juguen beníssim a futbol. Toni Terrades, Gustavo Sibera, com estàu? Hola, què tal? Hola. Sebastià Bonet, benvingut també. Com va? Com va? Per què tenim en Gustavo Sibera i en Toni Terrades aquí? Perquè en Toni Terrades és presentador de Campions, aquest talent show futbolístic en el qual milers de nins de les illes competiran per jugar a l'equip d'Ivan Campo o l'equip de Gustavo Sibera. Més o manco, què és Campions? Què és Campions, Toni? Campions és tot el que pugui ser l'il·lusió d'uns nins per complir un somni, per fer realitat un somni. A través del futbol, però és molt més que futbol. És a dir, la gent que miri aquest programa, que no pensi que és un programa de futbol, no el vull veure, no. És que el futbol és la justificació per reunir en aquest més de 1.000 nins de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera en un somni comú, que és arribar a ser un equip campió. Però, clar, després tenim dos entrenadors, Ivan Campo i Gustavo Sibera, que, clar, tracen una línia de dir, bé, el futbol és important, però després hi ha molts altres valors humans, companyerisme, humilitat, en definitiva, tot el que han d'aprendre aquests nins. Vam ser imatges ja dels càstings que han fet. I vos puc assegurar, hi ha en Gustavo aquí, que són entrenadors duros de pelar. Bueno, exigentes, bueno, con un montón de cuestiones, no solamente futbolísticas, porque como bien decía Toni, no solo se buscaba el niño que jugaba o la niña que jugara bien al fútbol, sino que entendiera todos los valores que están alrededor del fútbol o de cualquier deporte, el caso del respeto, el compañerismo, la solidaridad, el hecho de pertenecer a un colectivo. Entonces buscamos muchísimas cosas, intentamos acertar. Seguramente no hemos equivocado y acertado en el mismo porcentaje, pero lo hicimos con muchísima ilusión. Gustavo, como dice Toni, es un programa para toda la familia, es importante, sí. Nada de fútbol, sino para todo el mundo, porque aquí lo que se trata es de contar esa ilusión de los chavales. A ti te teníamos como una persona muy seria, difícil de expresar, y tú te emocionas este programa, me han contado. Sí, sí. O sea, hay un vínculo importante con los chavales. Yo he de reconocer que este tipo de programas a mí, yo tenía un poco de prejuicios. Y cuando me invitaron dudé un poquito, pero luego después el condimento de los niños, del fútbol, nuestro ámbito me hizo decidir, y la verdad que es una de las mejores cosas que he hecho en el último tiempo, porque he vuelto otra vez a ese espíritu amateur, a esa ilusión de los niños que bueno, cuando uno está en el mundo profesional deja un poco de lado, y que es tan necesario entender que el fútbol es mucho de eso también. Sebastià, avui de matí tu i jo mos hem fixat en aquestes imatges i mos ha cridat l'atenció que hi ha nines. Sí. I bones. No mos ho esperàvem, i juguen molt bé. Ja no és el fet que hi hagi nines, sinó el fet que vareu obrir el ventall a qualsevol tipus. És a dir, no només a sexe masculí, que és el que habitualment podríem pensar, sinó que vareu obrir el ventall tant en Loc com en Lotes, i heu vist com, o hem pogut veure, com les nines també participen i algunes d'elles també hi seran en aquests equips. Jo explicaré una cosa, Sebastià, perquè, clar, obrir el ventall a nins i nines de 11 i 12 anys, clar, mos podíem trobar, ho heu d'entendre, és un programa de televisió, a nivell organitatiu també necessitam, no sé, certs requisits, no? I per això varen demanar o tocar la porta de la Federació Balear per dir, mos heu d'ajudar, perquè hi ha moltíssims equips a les Illes Balears, i si ho canalitzam a través d'aquests equips, perfecte. Però fins i tot varen obrir una porta per la gent, perquè pot ser que hi hagi pares que no puguin pagar la fitxa federativa, el que costa tenir el nin federat i tal, i vàrem obrir aquesta finestra a que nins, clar, a nins que juguen en el carrer i tal, també se poguessin presentar. I jo, és el que recalca amb en Gustavo, com a presentador has de, ho sabeu, has de mantenir una miqueta ses formes, no? Però hi havia moments que te giraries per o una llàgrima o riure, perquè clar, nins d'11 i 12 anys fan qualsevol animalada. Heu rigut, no? Han rigut i puc assegurar que també s'ha plorat. No he xerrat del premi important. El premi important, conèixer... Que es juguen els ídols, no? Perquè ser mecànic és fer dos equips i jugar un partit final, correcte? Sí. És a dir, en Gustavo agafa a molta gent, n'Ivan agafa a molta gent,
i després faran una convivència amb aquesta gent, i d'aquesta gent que tenen sortiran els 10 de cada equip que disputaran la gran final. I aquí tenim en Gustavo Siviros, altre personatge també important i protagonista d'aquest programa, és Ivan Campos, són els dos entrenadors, i si vos sembla, el que podem veure és una mica aquest perfil d'en Gustavo i d'en Ivan Campo aquí a Campions. Busco chavales que sientan pasión por el fútbol. Que toquen la pelota como nadie. Que jueguen con el corazón y sueñen con ser una gran estrella. Pero sobre todo, que respeten al rival y sean buenos compañeros. Estoy en Campeones para ganar a Gustavo Siviero. Y yo para demostrarle a Iván Campo que no va a ganar. Quiero que fiches por mi equipo de Campeones. Que son dos amics y rivals, ¿no? Lo veo, Toni. Sí, tienen muy buen rollo. Escolta, yo no lo sé. Antes de empezar el programa eran amigos. Después de... Ya veremos. Ya veremos cómo acaba. No, sin duda, un gran tipo, Iván. Iván, la gente de producción, Toni, toda la gente que ha ayudado, la verdad, ha hecho un trabajo excepcional. Y a mí, personalmente, me han enseñado un mundo que creía conocer, pero del que me di cuenta que no sabía nada, el tema de la producción, de los programas y sinceramente, repito, me la he pasado fenomenal. Y en los castings creo que incluso llegaste a tener un momento de pánico escénico porque no te imaginabas la cantidad de niños que se presentaban, ¿no? Que va, nosotros pensábamos que iba a haber convocatoria, que iba a haber respuesta, pero no en la medida de lo que fue. Pero fue Gustavo, enorme. Aquí hay que mojarse. Sí. Sebastián lo dice porque el primer casting, ¿no? Van a hacer un casting, después a Mallorca y después anava a Menorca. I a Menorca arribàvem al camp, tot està bé, tot està tranquil·lo, anàvem a dinar perquè havien convocat els nens a partir de les 4 de l'hora baixa. I quan arribàvem, falten 20 minuts per les 4 de l'hora baixa, arribàvem a la furgoneta, que anàvem tots seguit cap allà, i en Gustavo veu que aquell camp està, bueno, no hi ha ni una plaça de pàrquing, tots els nens, però clar, no li fa por als nens a en Gustavo. Li fa por tots els familiars, perquè clar, aquest programa ha mogut, el que tu deies, Carlos, a tota la família. I quan veu tots aquests familiars diuen Gustavo, ermita, allà, dins la furgoneta, diu, chicos, yo creo que me lo pienso mejor y volvemos a... No hay problema. Jo xerrant d'un futbolista acostumat a jugar davant milers de persones i que te vagin per televisió centenars de milers de persones. Bueno, pero el tema de los padres... No tirar el xofí és complicat. Clar. Sebastià, tenim... Ara anàvem als càstings, si vos sembla, veiem un vídeo en el qual podem veure una mica quins seran aquests lots que veurem a partir d'aquest dissabte a IB3 intentant jugar i participar en aquest programa, Campions. Bueno, Iván, empieza Campions. Usted está muy serio, ¿qué le pasa? ¿Está enojado? Ah, vale. Está enojado. ¿Por qué? ¿Qué le pasa? ¿Qué le ocurre? ¿Por qué dice que no va a salir? Porque no me la pasan. ¿Ahora le van a pasar? No, mire. Tampoco. Ahora. Si no, no juego. Un central, un extremo. Una niña. No, esta niña ya sabes que hablo con ella ya, ¿no? ¿Ya hablaste? Por supuesto. Esa niña es mía. A una chica que me ha gustado mucho, que es la chica 843. Pero... alerta, alerta, alerta. Alerta un momento. ¿Qué ha pasado, Gustavo? Mi última lección también era para el 843. Nati, ahora tú vas a hacer de entrenadora, ¿vale? Ahora tú tienes que decidir con quién te vas, ¿vale? ¿Lo tienes claro? Sí. Los dos son muy buenos, pero... uno me ha convencido más. ¿Uno te ha convencido más? ¿Quines virtuts té, Gustavo Siviero? Salten a la vista. Ah, molt bé, molt bé. Mira, mira quién está ahí. Mira quién está ahí. Mira quién está ahí. Mira, uy, mira está ahí. Lo está escuchando todo, ¿eh? Lo está escuchando todo, ¿eh? Nos lo escucha todo, ¿has visto? Al enemigo ni agua, ¿has visto, no? Ya estamos otra vez, ¿no? Ya estamos liados. ¿Eh? Ya estamos liados. Bueno, Gustavo, ¿qué problema has tenido tú, más que con los padres, con las madres? ¿Qué va a decir? ¿Virtudes saltan a la vista? ¿Virtudes que saltan a la vista? ¿Qué ha pasado con las madres de los niños del casting? Yo he centrado ahí en el trabajo de campo, en tratar de elegir bien, y los padres ahí con sus historias. Que porque elegís vosotros, no eligen las madres. Que va, no, nosotros. Y las madres no han presionado. Las madres volían jugar. A esos, claro, a esos dos entrenadores. Demasiado no trabajo presionado. Teníamos, demasiado trabajo. Si fueran las madres, si es que haguessin de triar con quién se iban, evidentemente. Y més que res, pues, salía solo. Yo anava xerrant amb els pares i mares, y las madres tenían, no sé, tenían un...
Un fuerte apego por Gustavo Sidero. Sí, será, ¿cierto? No sé por qué. Bah, no sé. Que no sí, dices sí, premi. Perdona. Aquí coneixeran, és qui guanyi, ah, és qui cabi. Venga. Venga. Claro. Coneixeran en els jugadors de la selecció espanyola. Bon Jesús. Aquest en Vicente del Bosque i en els jugadors de la selecció espanyola. Les Casillas. És a dir, aniran a una convocatòria de la selecció espanyola. Quants d'anys tenen els nins que poden participar al campionat? 11 i 12. 11 i 12. Ara imagina't tenir 11 o 12 anys i conèixer els teus ídols. I ells es coneixen, si no anem malament, 20 cada un, acaben amb 11 cada equip. 10. 10 equips. Hi ha un partit i d'aquests partits guanyadors és els que aniran a veure aquesta selecció. Qui guanyi aquest partit, els 10 guanyadors seran els que tinguin la sort de complir el seu somni, de conèixer, pues, no ho sé, els que siguin, no? Els que hi hagi. Sí, Iniesta, sí. Iker Casillas, Sergio Ramos, bueno, tothom. On anava el primer càsting, el primer programa? El primer programa és amb els clubs de la part forana de Mallorca. D'acord, aquest dissabte. Aquest dissabte de 9:45. Des de 9:45. I de Borborem.